Hola, bon dia, soc la Bona Atrapat, benvinguts al meu taller. Us ensenyaré que amb el teixit vegetal també podem fer treballs en família. Avui veurem com teixir uns peixos amb vímet o amb altres fibres vegetals per construir un mòbil. Aquesta és una tècnica que podem fer grans i petits de casa i que la podem fer amb vímet o amb altres materials, com balca, ràfia, jonc. Per fer els peixos necessitem molt poca coseta. Necessitem vímet amb pell, remullat o vímet blanc, algun tipus de vímet. Després utilitzarem ràfia per fer les lligades dels fils, un vímet més gruixut, que és el que farem servir en estructural, unes tigeres de podar i un punxó per si necessitem ajudar-nos en algun punt. Per començar, el que farem serà seleccionar un vímet més gruixut, que és amb el que farem l'estructura del peix. Aquest és el que jo he seleccionat i per la part més gruixuda, a un pam meu o dos d'una persona amb mans més petites, fem una muesca aquí, que la muesca aquesta serà la boca del meu peix. I després aquí doblego fent la forma del peix que jo tinc. Aquí és on decideixo la mida, la forma del peix, tot plegat. I després tallo la part sobrant de la meva cua i ja tinc la forma del peix. Un cop això, agafo un altre vímet més primet amb el que començaré a teixir. El vímet sempre té una part gruixuda i una part prima. Jo començaré a teixir per la prima. Començo per la punta prima, col·locant-la aquí just al costat de la cua. I aquí l'aguanto amb el dit i faig 2 o 3 voltes en la unió entre el cos del peix i la cua. I un cop he fet les 3 primeres voltes, començo a teixir per l'interior de la cua, fent el que seria la forma d'un infinit o d'un buit. Dono la volta i passo pel mig, dono la volta i passo pel mig. Aquesta part és important fer-la amb vímet o amb un material més rígid i després, en el cos del peix, podem decidir teixir amb algun altre material. Quan ja se m'està acabant el vímet per la punta gruixuda, el que faig és la passo per aquí dins i l'apreto. I d'aquesta manera em queda aquí fermada l'última lligada. I després aquesta punta la tallarem. Amb el segon vímet prim que tinc, el fico aquí al mig del cos, l'aguanto i començo a teixir exactament igual, donant la volta i passant pel mig. En aquest cas, per passar pel mig, agafo la punta gruixuda i la passo pel seu interior. I vaig fent el mateix teixit, un infinit, amb el que vaig teixint tot el peix. Quan se m'acaba la punta gruixuda d'un vímet, segueixo amb una altra punta gruixuda. M'han de quedar les 2 puntes gruixudes en la mateixa cara, aguanto i teixeixo. I ara aniré teixint des de la part més gruixuda fins a la més prima. Quan se m'acaba la punta prima, torno a fer el mateix. La deixeixo fins que ja no puc més. Aquí se m'ha acabat la punta prima i ara, en la direcció oposada, col·loco l'altra punta prima. Aguanto i sense fer cap més tipus de lligada ni res, segueixo teixint. El teixit ha de quedar ben apretat entre ell, que no quedi espai entremig de les teixides. El que hem de tenir en compte és que hem d'acabar amb un material, en aquest cas amb un vímet, ben fi a la punta, perquè l'hem de passar per un forat molt prim i s'ha de doblar d'una manera molt més accentuada i poder acabar de teixir bé aquesta boca. Al quedar-me l'última passada amb molta tensió aquí, ja no necessito fer cap més lligada, sinó que tallo directament arran l'última teixida que he fet a la boca. I després segueixo fent tota la podada de totes les trossos i puntes de vímet que em surten per tot arreu. Sempre tallo de manera que em quedi el vímet apoyat a l'estructura dels 2 costats del meu peix. Per lligar els peixos en el nostre mòbil ho hem de fer quan els peixos estan secs. Per això us he portat aquests que ja estan fets, perquè el vímet tarda uns dies a assecar-se. Llavors necessitem tenir els pesos exactes perquè el mòbil s'aguanti, si no ens queda desajustat.
Llavors el que he fet ha sigut seleccionar 4 peixos que ja tenia teixits i el que farem serà lligar-ne 2 a una banda i 2 a l'altra. Jo he agafat un tros de vímet més gruixut, que ja té 2 forats petits a cada costat. El que farem primer serà, de la ràfia aquesta gruixuda, en traurem la tira de la gruixudalla que vulguem. La parteixo per treure'n tires més fines, com aquesta. I després aquesta tira la lligo en el meu primer forat d'aquí. Quan ja tinc l'extrem lligat, decideixo quina altura i tallo el cordill per lligar el primer peix. Llavors el que he de fer és mirar que el peix em quedi anivellat de la manera que vull. Aquí torno a fer un altre nus. Ara hem d'entendre que un mòbil al final és un joc d'equilibris i de pesos. Per tant, ens podem dissenyar el nostre mòbil de la manera que vulguem, afegir-hi altres materials o... Llavors tinc el meu primer peix penjat. Tots aquests fils els tallaré al final. I ara lligo el mateix peix que acabo de lligar per la part inferior i n'hi penjaré un segon a sota. Torno a anivellar el peix, si veig que em cau molt cap avall. I aquí tinc els meus primers 2 peixos, d'un costat. Ara faré el mateix a l'altre costat amb els altres 2. Un cop ja tenim els peixos muntats, el que podem fer és tallar tots els fils que ens queden pendents. Per veure a quina altura ficaré el meu últim forat amb el que lligaré el mòbil, faig una lligada amb ràfia i amb aquesta lligada vaig desplaçant fins a trobar exactament el lloc on he de fer el forat. És una manera molt senzilla d'anar a trobar el centre de gravetat del mòbil. M'aguanto la marca i aquí aniré a fer un forat amb el taladro. Bé, doncs un cop tinc el forat fet, ja tinc el centre de gravetat del meu mòbil, faré l'última lligada de ràfia. Ja tenim el mòbil de peixos acabat i ara ja només faltarà decidir on el volem penjar.